3, 2, 1, 0. Companyes, companys, amics i amigues, joves socialistes d'Algemesí. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies per l'esforç que permanentment feu en nom de la vostra organització i de lo que representeu també per al conjunt dels socialistes valencians. Mireu, sabeu millor que jo, i ho esteu vivint directament tots els dies, la situació en la que està el País Valencià, Espanya en general, la situació política causada per una dreta cada vegada més radical, cada vegada més tancada en retalls que atenten directament contra els serveis, la qualitat de vida, el que els socialistes sempre hem defensat per a que tots i totes siguem iguals, tinguem llibertat i tinguem les mateixes possibilitats i oportunitats per a fer el nostre pla de vida sense donar-li explicacions a ningú més que a la llei i a la consciència de cada un. És una situació molt complexa i vosaltres, joves d'Algemesí, joves del país, joventut en general, teniu una responsabilitat en este present que ha de garantir el futur. Per tant, tingueu bon treball, tingueu molta mobilització i, com us vaig dir en alguna ocasió, és l'hora de ser radicals, és l'hora de ser imaginatius, de provocar, d'eixir sense por. La joventut no pot tindre por. La joventut ha de tindre un àmbit, un ambient, una disposició permanent a la lluita per a la transformació real de les coses i per garantir aquesta igualtat i aquesta llibertat per a que els socialistes estan treballant. Bon treball, companys i companyes, i molt d'ànim.